Hola, Club del Vi, us presento el vi negre del mes d'abril. És el Brindis 2019, un vi elaborat per un sommelier, no un enòleg, s'ha convertit amb el pas dels anys en un enòleg, però ell va començar com a sommelier, Frank Massard, francès, millor sommelier d'Anglaterra, ja fa uns anyets, d'acord? I bé, és garnatxa amb carinyena, copatge clàssic del Montsant, 14 graus d'alcohol, i bé, la bodega és seva, o sigui que la bodega ja ve referenciat el seu nom, Frank Massard Epicure Wines. Frank Massard, arrel de viatjar i de conèixer vinyes i conèixer món, va quedar, diguem, prendat pel Priorat i el Montsant, va decidir comprar unes vinyes i es va dedicar a començar el seu projecte vinícola el 2004. El 2009 va deixar el món de la sommelleria per dedicar-se a l'elaboració de vins i actualment ja té diferents projectes repartits per Espanya. Un altre a la Terra Alta, té un Priorat, si no recordo malament, i un Ribera Sacra, sempre mantenint, diguem, l'esperit dels vins del terroir de la zona on elabora el vi. No és un enòleg que faci una tipologia de vins semblants a tot arreu, sinó que respecta el terroir, respecta la particularitat del raïm i respecta les tradicions i la tipologia de vi a cada lloc. D'acord? Ens trobem amb un vi d'entrada golosa, de fruita madura, fresc, amb 12 mesos de criança, només un 20% del vi, per tant no trobem una barrica molt marcada, i sí que trobem una part balsàmica, una part d'herba mediterrània, molt xula, que ens porta a donar-li aquesta visió de maridatge cap a vins, o sigui, cap a plats del nord d'Àfrica, que tenen moltes espècies, cap a arrossos de carn, embotits, carns blanques i estofats. Així que res, creiem que el gaudireu perquè nosaltres ja ho hem fet, així que salut!